Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30, Benirredrá, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle del Smusic 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal? Bon dia. Un dia més sense poder parlar de canvis, un dia més parlant d'anticicló, d'estabilitat, de temperatures fresques per la nit, ambient boirós a primera i última hora del dia, però de sol al centre del dia i temperatures que de nou avui s'enfilaran i tocaran els 20 graus a la major part d'observatoris. Un ràpid repàs a les imatges del satèl·lit Meteosat es mostra com l'anticicló continua present, abraçant tota la península, pràcticament tot el Mediterrani, i com a molt destacarem esta franja de núvols que s'aproxima lentament i, tot i pareixer molt aparent, es quedarà situat a l'Atlàntic, fins i tot es desplaçarà una miqueta cap al nord-est, afectarà demà Galícia, punts de Portugal, potser d'Astúries i del Cantàbric, i fins i tot podríem parlar d'alguna precipitació, però quedarà molt lluny de nosaltres. Així, a la Comunitat Valenciana, ambient tèrbol a primera hora, especialment en les zones més pròximes a la mar. Alguns bancs de boira s'han format de nou a les comarques més centrals, però veiem com l'anticicló es manifesta a tota la península ibèrica amb un dia completament lliure de núvols. Les temperatures mínimes, de nou, hem tingut gelades en zones de l'interior, la temperatura més baixa, aquests 4 graus negatius que hem tingut a Demuth, d'ahir passem als 3 per davall de 0 de Villena, al voltant de 2 graus per davall de 0 hem tingut al Pinós, a Jalance, a Utiel, al Toro, al seu voltant, temperatures entre 1 i 3 graus, i del centre cap a la costa, temperatures més o menys com les d'ahir, una miqueta més suaus. Fins i tot en punts de la costa les temperatures no han baixat des de 10 graus a Torreblanca, a Castelló, també ací a Tavernes hem tingut 10 de mínima, 10 ací a la comarca veïna, a la Marina, a Xàbia, i 11 cap al sud, a Torrevieja. Ací l'ambient encara ha sigut ben fresc per la nit a les zones més interiors de la comarca, destacant aquests 2 graus de mínima de Barx, però a la resta de zones temperatures mínimes més o menys com les d'ahir, al voltant de 7 graus a Benifairó, 6 a Ròtova, 9 a Vilallonga. També hem tingut 9 graus de mínima a Oliva, entre 9 i 10 graus a Tavernes, a Gandia, a Piles, a Daimús, a Bellreguard, i les temperatures màximes està previst que avui toquen els 20-21, fins i tot s'acosten els 22 graus en punts de l'interior de la comarca. Fem una breu pausa i de seguida tornem amb les previsions per a demà i fins i tot per al cap de setmana. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes.
Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. La situació meteorològica per a demà, per als pròxims dies, vindrà marcada per una lluita entre les baixes pressions situades a l'Atlàntic que només afectaran de refiló el nord-oest de la península i les altes pressions situades al Mediterrani. Guanyaran les altes pressions perquè la borrasca es veurà forçada a anar-se en cap a Gran Bretanya, apenas afectarà les zones del nord-oest peninsular. Les temperatures continuen altes i continuaran altes durant bona part de la setmana. Si es fixem en el mapa de 1.500 metres d'altura, comprovem com n'hi ha algun color més claret a Galícia, a Portugal, fruit deixa borrasca atlàntica i el vent del sud-oest deixa les temperatures molt altes per a aquesta època de l'any al centre, al sud, a l'est i fixen com el color més fosc es troba a la zona dels Pirineus amb aquesta entrada de vents de llebeig, de vents del sud-oest que és pràcticament quan bufa així el vent de ponent que també fa pujar les temperatures. Amb aquestes condicions, demà podríem parlar d'algunes pluges en principi de caràcter dèbil al nord-oest de la península, al nord de Portugal, fins i tot al nord de les Canàries, a la part més occidental de les Canàries, a la resta sol i temperatures que de nou vindran a situar-se entre els 22 graus de Sevilla, els 24 de Múrcia, els 20-22 de la Comunitat Valenciana, entre les temperatures més altes. Així començarem el dia de nou amb presència de núvols baixos, ambient boirós, temperatures mínimes que fins i tot podien pujar, les màximes també podien pujar a les comarques més centrals i apenes a última hora del dia podem veure alguns núvols baixos en les zones del litoral. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà encara poden tindre alguna gelada puntual en zones de l'interior i sobretot destacar que les temperatures màximes pujaran lleugerament situant-se a les comarques més centrals entre els 22-23 fins i tot 24 graus. Què passarà de cara al cap de setmana? Que continuem parlant d'estabilitat, demà així a la Safor tindrem temperatures potser tant les mínimes com les màximes una miqueta més altes, vents fluixos de xaloc a la mar, un poc de llebeig per l'interior i màximes de nou tocant els 21-22 graus a bona part de les nostres poblacions. De cara al cap de setmana, estabilitat, sol, dijous temperatures sense canvis, tampoc patiran canvis divendres i potser fins i tot dissabte, tot i la presència d'alguns núvols, pugen encara un poc les temperatures. Es mapen, donen algo de pluja per diumenge, però això encara està molt lluny. Això ho confirmarem de cara a demà. Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovechate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrà, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.